Hola, nois i noies, benvinguts un dia més de la comunitat catalana de Nintendo, Nintend Hype, soc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'un joc que va sortir ja fa molt de temps, Slay the Spire. És un joc que, com us deia, va sortir a mitjans de l'any 2019 per Nintendo Switch, i la veritat és que per mi és un dels jocs, és un dels indies que més m'agrada en tots els aspectes, perquè és un joc molt tranquil de pensar, és un joc de anar fent runs, anar provant noves variants. És un joc distribuït per Humble Bundle i la veritat és que mola, mola molt. Per què us faig les primeres impressions? Perquè és un joc que crec que molt poca gent de la comunitat el té, almenys de Nintendo, i és un joc que freqüentment el posen d'oferta a 7,99, 8,99, 9,99. Si canvieu d'això per poder trobar encara una mica més barat. Sí, Frank, tranquil, té versió física, però està pels núvols. Jo l'he buscada molt de temps, la versió física, per Nintendo Switch, i no l'he aconseguit trobar, i el tinc per Play 5, però la veritat és que considero que Nintendo Switch, aquest joc, és una versió molt, molt, molt interessant i molt recomanable. Vale, per què m'agrada tant Slay the Spire? Doncs, com us deia, Slay the Spire és un joc de cartes roguelike. És molt senzill. Ara veureu una partida començada a mitges. El joc me vaig comprar ahir, vull dir, realment he fet molt poques hores a Nintendo Switch. Com us comentava, l'he jugat per Game Pass tant a Xbox com a Play, però mai me l'he passat al 100%, i la veritat és que em fa gràcia tenir aquest joc passat al 100%, i considero que la millor versió és a Nintendo Switch. No he provat si té controls tàctics, després si això trec la consola i ho miro, o deixaré els comentaris, perquè em sembla que pot ser interessant. El tema és molt fàcil i és el següent que ho veureu a continuació. Hi ha 4 tipus, o 5 tipus, no recordo ara, de personatge. Aquí dalt a l'esquerra podeu veure, jo sé que el blindado, vale? I que és un personatge, seria com un guerrer, vale? Com un guerrer. Llavors hi ha un guerrer, hi ha un escenari, que es tracta de, en un món, entre cometes, procedural, en un mapa procedural. Es tracta de que cada vegada que comencis la partida tens un mapa diferent amb uns circuits diferents. Llavors tu tens diverses caselles de combat, de tresor, de botiga, sorpresa, que vas avançant i vas combatint fins a arribar al final que tens un boss. Si no recordo malament, crec que hi ha 3 o 4 diguéssim, circuits, que cada vegada és més complicat i cada vegada els enemics són més difícils. Comences amb un deck base i a mesura que vas avançant cada vegada aquest circuit et donen cartes o et milloren les cartes que tens. Més o menys això seria el resum de tot. Ara estic amb una foguera, que a la foguera sempre pots millorar cartes o descansar. Crec que més o menys no em deixo massa informació. Mirem una mica el joc i així aniran sortint coses. Vale, com podeu veure, la vida la tinc a dalt i tinc 51 de 80 de vida. Vale? Aquest seria un mapa. Jo comences un mapa, pots escollir quines de les 3 rutes en aquest cas comences, i vaig començar per la dreta. Per què? Pues perquè em va venir de gust. Vaig fer 1, 2, 3 monstres, monstres combats. Després vaig tenir una incògnita, que no recordo què era, 3 combats més, 4 combats més. Vaig tenir després un cofre, una foguera, on en les fogueres sempre pots millorar l'equip, com us comentava, o descansar, que descansant et donen un 30% de vida. 2 combats més, i ara vaig trobar la foguera i ara surto de la foguera. I ara em toca, com podeu veure, un altre combat, una foguera més i el boss. Vale? És el primer run que faig. Dubto que em passi el boss el primer run que faig. Vale? Per què? Perquè depèn molt de les cartes que et toquin. Cada vegada que fas un combat et donen una carta per escollir, normalment. Així que començarem. Com podeu veure, hi ha cartes d'habilitat, cartes de poder i després també hi ha cartes d'atac. Vale? Les d'habilitat normalment són cartes o defensives o cartes que se't posen com a... Sí, són cartes defensives, crec, o de màgies. Vale? L'atac és, evidentment, per fer damage. I de poder són cartes que durant tot el combat que tu triguis. En aquest cas, a l'inici de cada torn, doncs guanyes 2 punts de força. Vale, què veiem a la pantalla? Primer de tot, les nostres cartes. Sempre em sembla que tens les 5 cartes a la mà. En aquest cas, a cada carta, com podeu veure, a dalt a l'esquerra té un numeret, que el numeret és el manà que necessites per poder usar aquesta carta. I en aquest cas tinc, aquí ho veieu a l'esquerra, més a l'esquerra d'on estic, senyalaré la pantalla però no ho veuríeu, així que tinc 3 de 3, que això vol dir que tinc 3 punts de manà i tinc per jugar 5 cartes. Vale, què més veieu a la pantalla? El que veieu aquí dalt a l'esquerra sobre la carta Defender Plus és el meu personatge, que té ara mateix 51 de 80 de vida, i el que veieu a la dreta són 3 guerrers, en aquest cas doncs, com aquestes orugues rares, aquests cucs, que podeu veure que a sobre tenen un número amb una espasa o amb una daga, que és 7, 6, 7. Això és el damage que et faran. Sempre preveus l'habilitat posterior al teu torn. Pot ser que t'ataquin, pot ser que
que es facin forts, pot ser que es defensin. Llavors, depenent de com estiguin d'ells, doncs tu pots escollir què és el millor per tu. En aquest cas, veig que aquest golpe perfeccionat faria 20 de damage i podria carregar-me d'un dels soldadets. Així que, utilitzant la que jo crec que és una de les millors opcions, em carrego aquest bitxo, veieu com l'he destruït, i ara em defenso amb 8 d'armadura. Com podeu veure, he gastat els 3 manars, m'he posat els 8 d'armadura i ara finalitzem torn. És una mecànica molt senzilla. M'atacarà 7 amb cada un d'armadura, com podeu veure he bloquejat, i aquest sí, ara xuparé 6 de damage. Bueno, podria ser pitjor. Vale, més cartes. Com us deia, sempre sí, una cosa molt interessant d'aquest joc, cada vegada que acabes un torn, llences totes les teves cartes, que se'n van aquí al diguéssim, al pou de descarte, o la pila de descart, i aquí pots veure la teva pila, diguéssim, per la pila d'extracció, que se li diu, vale? Que són totes les teves cartes. Seguim. En aquest cas, aquesta carta m'interessa tirar-la perquè està molt totxa, cada vegada que la llences durant un combat augmenta 5 de damage, tot i que em sembla que aquest combat serà bastant llampec. Mira, farem aquesta carta que diu, guanya 5 de bloqueig i millora tota la teva mà fins al final del combat. Vale, millorem aquesta carta, aquesta també, no, és una només, si és una, llavors millorarem aquesta, ja m'està bé perquè fa 7 i 7, 14, i ens carreguem aquest aquí. M'ha donat també 5 d'armadura, mira que bona. Gana 2 de força al final del teu torn. Ala. Ah, no, mato, em sap que mataria, tu. Bueno, doncs no matem, però el deixo tieso. Tinc 5 d'armadura, em traurà 2 de damage. En aquest cas, crec que és una de les habilitats del meu personatge. Sí, al final del teu combat, això és una altra cosa que no us he explicat. Diguéssim que cada personatge o cada run comences amb la runa passiva de cada lluitador. En aquest cas, el blindado té la sangre ardiente, que és al final del combat, cures fins a 5 punts de vida. A més, són relíquies, eh? A més, a mesura que vas avançant et van donant relíquies, que en aquest cas, quan juegas 10 cartes, roba una carta, ¿vale? És la botella de tinta, i la pintura de guerra, al recoger una relíquia, mejora les habilidades al azar. És a dir, això és completament aleatori i n'hi ha un tou, ¿vale? Acabem el combat. Perdoneu perquè estic una mica refredat, eh? Vale, com us deia, acabes un combat, et donen diners, que els diners se t'acumulen a la teva pila, en aquest cas, una relíquia m'ha donat, sí? Gana 3 d'espines? No, una poció, perdoneu. Després, és veritat que no us he explicat, hi ha les pocions, que tens 3 slots per pocions. En aquest cas, guanya 3 punts d'espines, poció d'habilitat, escolleix una de les 3 cartes d'habilitat aleatòries per afegir a la teva mà, costen 0 aquest torn, I bueno, és que hi ha una varietat de pocions bestial. En aquest cas agafarem Flexionar, que és una carta que em va molt bé. Clar, què passa? Jo aquest joc més o menys me'l conec, llavors sé bastant bé que són les cartes que m'agrada, sobretot aquest personatge que és el primer i és el que més he usat, vale? Descansem per arribar al boss final i provarem d'encetrillar-nos contra el boss final. El boss final crec que també va variant, no sempre és el mateix, si no recordo malament. Aquí podeu veure el boss final, en aquest cas 240 de vida, i jo 73. Mira, farem això. Farem això. Com podeu veure, depenent del que ens interessa, utilitzem una cosa o una altra. L'he utilitzat quasi tota la mà. Ell s'ha posat 9 d'armadura. I ara m'ataca amb 32. Ah, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Doncs farà molt mal, eh? Vale, apliquem dèbil i vulnerable. Dèbil li baixa el damage i li fa més mal als atacs que tu li facis. No sé si tiraria de poció, tal qual us ho dic. Mira, tirarem d'espines, que d'espines és cada vegada que t'ataca tu li fas 3 punts de mal, que sempre ens va bé. I a més deixem un forat buit per les pocions. I tirarem aquesta poció, és que em farà molt mal 24, em fa bastanta mandra. Vale, escollim una carta. Ostres. Hosti, aquesta carta és molt totxa. Totes les meves cartes les ha millorat? Mare meva, tu! No coneixia aquesta carta. Doncs vale, ens defensem. Perfecte.
Ens fotrà una bona tonya, però aguantarem vius, que és el que ens interessava, sobretot. Vale? Com heu vist, li he fet 3 de damage. Ell segueix sent vulnerable o no? Ja no. Hòstia, aquesta m'interessaria, eh? Vale, ho perdem tot. M'he tret un poder que cada vegada tinc 3 punts de força, amb el qual no està malament. Vale, això em farà mal. Aquí farà molt de damage, eh? Mira, doncs menys mal. No sé per què s'ha canviat, no sé si hi havia alguna pista que em deia això, però m'ha anat de perles, vamos. Farem això. Vale, ara està en mode defensivo. Vale, em farà mal ara si l'ataco i després em fa 13. Però jo crec que no... és moment de fer-li mal. Vale, ens defensem. Em fotrà una bona tonya. Vale. El tenim, no a la meitat, però quasi. 8 i 8... 16... A veure què podem fer-li... Veieu una mica la... el sistema de joc, no? És que l'enxufo 18 de damage, és molt damage, per perdre'l. Me l'estic jugant molt fort, eh? Molt fort. Veus, com veieu ara, com que fa doble golpe, em treu 12 punts i jo li trec 6 de mal pel tema de les espines. Vale, encara estaria en vius. No té espines ja. Aquí li faig molt de mal. Vale, perfecte. Li fem molt de mal, eh? No el deixo tisso de casualitat, eh? Vale, doncs ens passarem amb el primer run, el primer boss, tu. Si tot va bé. Té 6 de vida, això està fet ja, família. Al carrer. Amb 18 de vida, déu-n'hi-do, m'hagués pogut posar un escut, perquè si no recordo malament, la vida ara la continues amb el següent escenari, amb la qual cosa hauria estat una mica més previsió. Vale, una poció de foc que fa 20 de mal, sempre va bé, i una carta, diguéssim, més èpica o més forta, que són aquestes amb el ribbon groc. Fes 10 punts de mal, si és fatal guanya 3 punts de màxim. Aquesta carta està molt bé perquè al final el que fa és augmentar-te els punts de vida màxim. M'agrada molt, així que l'agafarem. Vale, heu vist una mica la temàtica? No, no he obert el cofre, m'he equivocat de botó. Havia d'haver apretat la A, he apretat la Y, no sé si m'ho donen ara o ho he perdut. Bueno, això que us he ensenyat no ho aprengueu. Vale, veig que la vida sí que es recupera al 100%. I tinc la moneda, sí que les portes i aguantes les relíquies i les pocions. Vale, doncs seguirem. Veieu el circuit, es fa de forma... abans he dit procedural, però no és procedural com a tal. És aleatori, entre cometes. Llavors comences amb 4, llavors depenent el camí que tu esculls, doncs fas una banda o una altra. La veritat és que sempre vaig bastant a pinyon, eh? Per exemple, aquí és com jugar-te-la més, perquè tens 3 enigmes o interrogants, i a vegades els interrogants pot ser que et destrossin, no pot ser que et donin la partida. Aquí pots veure tot el deck que tens, vale? Que no he agafat l'últim, que segurament era una relíquia important. Molt burro he estat, sisplau, això no ho feu a casa vostra. I aquí veig que hi ha els minibosses. Veieu que hi ha com aquest carrer amb unes banyes? Doncs això són minibosses. Va, aconseguirem a fer... farem aquesta, perquè aquesta línia d'aquí a la dreta és com més safe, vale? Anem a provar. Perdoneu, ja us dic que estic mig refredat. Vale, m'interessa matar amb aquesta carta. Ara no podré matar. No podré matar? Poder sí, eh? 10? Si duro això són 12, que val igual, val igual. 8 i 8, no.
ens la jugarem. Aquests saquejadors, el que fan, aquests saquejadors, el que fan és robar-te les... robar-te monedes, els has de matar si no marxen. I les monedes fan molt bé per quan entres a una botiga a comprar relíquies, comprar pocions, etc, etc. Crec que fins i tot en algun moment pots millorar armes i tot. Aviam... mira, 8 i aplica 2 de vulnerable, que no està malament, però em farà molt de damage, així que farem això. Millorem el porrazo. Fem el porrazo i enxufem aquí. Perfecte. Aguantem amb l'escut. M'estan robant molta pasta ja, no pot ser? A 13 i amb el pelo, no? Perfecte. Ell ara es defensa amb 11, déu-n'hi-do. Mira, vol marxar el tio. No el pelaré, eh? No el pelo, tu. Ai, tu una puta i me carrego perquè no em tregui la pasta. O deixo que marxi amb la pasta. Va. No, me la guardo, tio. Vaig a provar això, va. Té una carta de l'azar, costa 0. Ah! Anem a provar. Toma, toma pa cul. Hala, va. Vale, he recuperat el 60 de gol i a més anyat una carta en tu mano. Metalizar no està malament. Un altre poder que et dones a bloqueig. Vale, seguim amb un altre boss. Veieu que la mecànica és molt senzilla, oi? Vale. Fem una mica més. Després si puc aniré al menú, però em sembla que no podreu veure les noves... els nous personatges que tinc, perquè jo crec que encara no he pogut desbloquejar el següent. Ja us dic, crec que hi ha 4 o 5 personatges diferents. Sé que un és un mag, l'altre crec que és com un pícaro, i diria que l'últim no he arribat mai perquè no me l'he acabat de passar. Vale, fem un gancho. I fem un golpe. En aquest cas, si et poses també sobre el personatge, pots veure tot el que té, eh? Vale, que ho sapigueu. Acabarem aquest combat i pararem, perquè al final és un vídeo que jo crec que ha quedat clar. Veig que s'està posant molt fort a nivell d'armadura, eh? Tirarem això, tirarem el metalitzar. Una bona tonya, aguantem. Em fa 2 de damage perquè tenia 8 d'armadura. Oh, que bo. 22 de mal. Aquí em farà mal també. Fa molt damage aquest personatge, eh? Però crec que el pelo ja... mira, em va perfecte això, perquè... 6, 8... no el pelo, eh? 5 i 2, 10... hosti, no el pelaré, tu! Tinc un 50% més de damage, 15, 8... no, no el mato, tio. No el mato. Quina llàstima, 2... i amb 2 golpes tampoc. 6, 6, 12 i 10. Mira, us ensenyo el del poder d'alimentar-se perquè m'ha dit que em mola tant. La llancem. Té 9 de vida. Li direm a vulnerable. I llavors ens alimentem amb això que el matem. I veus, i em dona de vida màxima 83. I això, doncs, mira, una altra poció de foc perfecta. Hosti, aquesta carta està molt top també, el xoque. Pues xoquem-me. Vale, doncs ho deixem aquí, vale, si us sembla. Per deixar-ho aquí, guardar i salir. Sí. Vale, vaig a veure si he desbloquejat algun personatge, que jo diria que no. Un segon. Veig que no em deixa, no? El compendio, biblioteca de cartes, això seria tot el que trobes. Mira, sí, sí. Aquí veieu, vermell és el soldat,
Verd diria que és com el Pícaro, si no recordo malament. Blau és com el Mag. I morat no sé exactament què era, la veritat, no ho recordo. I gris, diria que les gris són com artefactos, vale? I a més hi ha maldicions, que les maldicions normalment les acostumen a posar. Aquí totes les pocions que hi ha, que jo us dic que hi ha un huevo de pocions. I les relíquies, que com podeu veure hi ha un tou de relíquies, que a més hi ha relíquies que estan bloquejades, que s'han de desbloquejar, entenc, a mesura que et vas passant el joc, no? No t'explica com es fan, però ho has d'anar fent. I bueno, tens les estadístiques, crec que hi havia algú online, em sona que hi havia alguna cosa online o no? No, no hi ha res online. Però res, això és Slade Spire, espero que us hagi agradat, és un joc que, com us dic, acostuma a estar a 8 a 9 euros a Nintendo Switch a l'eShop, es pot trobar en físic fàcil a Play 4, a Play 5, els carritos de Game van plens, però la versió de Switch sí que és molt difícil. Re, nois i noies, espero que us hagi agradat. Si teniu alguna pregunta, deixeu els comentaris que intentaré respondre-la. Segur que molts haureu provat ja Slade Spire i si no, esteu perdent el temps i espavil. Gràcies, nois, noies, fins la pròxima. Adeu!